El Calafell va perdre per golejada a Riazor contra el Liceo en un partit pendent de la quarta jornada de l'Hockey Lliga. L'únic gol dels de Macià en el minut 1 que va marcar Ferran Rosa no va servir per emportar-se la victòria als del Cafè Crim. El marcador va aguantar 0-1 durant una primera part fluixa per als dos equips. Però a la segona, l'equip gallec va demostrar la seva merescuda segona posició a l'Hockey Lliga. Va golejar el Calafell i es van dur els 3 punts. El Calafell se situa ara 9è a la classificació després d'aquesta derrota amb 10 punts.